Situar la quarta edició de la Fira de la Música a Pompeu Fabra va suposar un bon canvi. Els grups quedaven ben repartits i més separats, evitant que la música interferís entre els uns i els altres. A més, el Passeig Mestre Alexandrí es va convertir en un aparador idoni per escoltar amb calma les diverses propostes musicals. La pista coberta on es va situar l'escenari principal va aconseguir aportar seguretat i previsió a la Fira de la Música per evitar possibles contratemps relacionats amb la pluja. Tot i així, la Fira de la Música d'enguany ha hagut d'afrontar alguns problemes. Per una banda, el poc compromís d'alguns grups va fer que a última hora, dels 120 grups previstos, només es comptés amb poc més de 60. Per altra banda, talls de corrent intermitents van acabar fent que durant més d'una hora no es pogués disposar d'electricitat i, en conseqüència, que els grups haguessin d'aturar i posposar les seves actuacions. La Fira de la Música segueix sent una proposta interessant i molt útil per impulsar aquells grups emergents. Segons l'organització, s'apunta, però, que potser el que calen són grups amb més reclam per aconseguir una major assistència. És interessant la proposta, ha sigut una miqueta, potser, en desordre, perquè pensàvem que seria tot una miqueta com grup rere grup, i això, vols que no, et van veient els grups, però al final ha sigut una miqueta més desordenat, però la idea és molt xula, la veritat. Que és derecho de conquista, nos entendemos en español. Sí que he trobat, ha sigut una mica de desgavell amb el tema de que els que som cantautors i que cantem una música més tranquil·la, més suau, més intimista, ens trobem que estem tocant al mateix moment que grups de heavy a uns 40-50 metres, o de rock dur. Aleshores, és una miqueta... Bé, no és una miqueta, és horrible. Passes malament, no et sents a tu, estàs cantant, la gent que tens al davant sí que et sent, però tu no et sents, ho passes molt malament. Però, bueno, hem fet el que hem pogut i tot sigui a fi de bé. A mi em sembla molt interessant el fet que es promogui la recerca de noves tendències musicals, que els grups novells puguin presentar tota la seva feina i que es puguin trobar entre ells i també sentir tot el que s'està fent ara mateix en el panorama de la música a Catalunya. Trobo que és una activitat que està molt bé perquè es troben molts de grups de moltes parts diferents i, bueno, és una oportunitat per tocar gent que potser no pot tocar gaire sovint, doncs pot tocar. Hi ha hagut problemes amb la llum, nosaltres estàvem tocant i se'ns ha anat la llum. Llavors he trobat que de vegades hi havia un grup acústic i 10 metres més enllà estaven tocant metal, saps? I no se sentia de vegades els acústics, coses així, però bueno, en general està bé. En primera posició va quedar el grup Sons of Meteora i, en segon lloc, Los Malagana. Van ser escollits per concurs i és que, de més de 120 grups, només hi podien haver dos guanyadors.